la zona franca en aquests moments podríem cobrir entre el 8 o 10% de les naus industrials si féssim tomàquets, podríem satisfer les necessitats d'unes 200.000 persones. Això evitaria emissions de CO2 molt importants en el transport. Nosaltres li diem no quilòmetre zero, li diem metro 20, perquè realment està molt a prop de l'edifici. Per la vida, per el llocer.